Cedeixo ara la paraula a la doctora Immaculada Lorés. La doctora Immaculada Lorés és professora titular d'Història de l'Art de l'Alta Mitjana i Museografia de la Universitat de Lleida i membre d'ArtsPicta i de l'Institut de Recerca en Cultures Medievals. Què ens parlarà, en una certa manera, serà el complement a les dues intervencions precedents. Ens parlarà de la monumentalització del museu a la museïtzació de l'Església, les presentacions de Sant Climent de Taüll al segle XX. Cedeixo la paraula a la doctora Lorés. Moltes gràcies. Maneres com s'ha presentat un monument, les condicions en què s'ha relacionat amb el públic, incideixen en com s'ha explicat aquell monument i n'acaben formant part de la seva història, la de l'edifici i la de tots els béns patrimonials que hi pertanyien o hi pertanyen. I Sant Climent de Taüll no només no és una excepció, sinó que podríem dir que és un cas paradigmàtic d'això. Efectivament, la realitat actual de Sant Climent de Taüll, d'una banda Sant Climent de Taüll i de l'altra els diferents museus que serven elements que en provenen, no s'explica si no és a partir de decisions, d'opcions, preses al llarg de dècades. I el que em proposo de fer aquí és fer un recorregut per aquestes diferents maneres de presentar Sant Climent de Taüll des d'una perspectiva museològica, amb pinzellades referides a aquesta qüestió. Quan l'Església encara no havia començat a patir les traumàtiques alteracions a partir de 1920, perquè fins en aquell moment es va conservar ben, entre cometes, romànica, però a partir del 1920 li va passar de tot, doncs fins en aquell moment la primera presentació museogràfica és la de la còpia que el 1908 havia fet Vallhonrat, Joan Vallhonrat, per encàrrec de la Junta de Museus i destinada a la publicació dels fascicles de pintura mural catalana i que després va esdevenir, com totes les altres, peça de museu i allà estava, amb aquesta fotografia de l'any 17 del museu de la Ciutadella. Quan van ser arrencades les pintures murals i a mesura que arribaven al museu es van anar traspassant a nou suport i es van anar exposant. I l'absis central de Sant Climent ja estava exposat l'any 22. En el museu aquesta gran operació va suposar una, jo crec que una revolució museogràfica que no ha estat prou valorada des del meu punt de vista. I és que van haver d'idear una manera d'exposar aquelles pintures, una manera inèdita, original, que cal remarcar molt perquè és molt innovadora i de la qual el museu encara n'és d'autor. O sigui, com exposar les pintures murals, que són unes obres que en realitat són la pell d'una arquitectura? Doncs bé, reproduint l'arquitectura, construint parts d'aquells monuments com a suport de la pintura. I el museu es comença a omplir de parts de les esglésies, de parts d'aquests monuments, i no només dels absis. Des del punt de vista museogràfic i situats a inicis dels anys 20, realment és una fita destacadíssima. Els monuments entren al museu a través de la seva reproducció i per a ser el suport d'aquestes pintures. Per tant, la recreació de contextos que ja existia pel que feia aquests conjunts dels altars, ja existia d'abans, ja existien les versions en les sales del Museu de la Ciutadella i sobretot, i de manera molt destacada, també al Museu de Vic, amb les museografies de mossèn Gudiol, ara s'hi afegia, en aquesta recreació s'hi afegia l'arquitectura i en certa mesura, en alguns aspectes, l'espai. No és d'estranyar, les reproduccions ja eren peces de museu, les còpies de les pintures murals, però també les reproduccions d'escultures en grans esdeveniments universals i internacionals que havien passat i passarien al cap de poc a Barcelona. I la distribució dels absis i de les pintures murals romàniques a l'antic arsenal, Museu de la Ciutadella, que
evidentment, aquesta arribada doncs, exigeix una remodelació en profunditat. I ens interessa, en aquest sentit, fixar-nos sobretot en l'àmbit dedicat a Sant Climent de Taüll. A Sant Climent de Taüll hi ha la reproducció i les pintures de l'absis, la recreació del pilar rodó, que suporta aquesta gairebé reconstrucció de la inscripció, Llàtzer, la figura de Llàtzer muntada com si fos en l'arc presbiterial, a l'esquerra justament, en la part esquerra de l'arc presbiterial, el més extern de l'absis, just en el que llavors era un pas de comunicació entre dues sales, però com a intradós, és a dir, reproduint una mica aquesta procedència original del fragment. Els fragments dels àngels dels absis nord en superfícies lleugerament corbes en aquest espai d'aquí, que havien sigut arrencades 3 anys després, l'any a finals del 22, i fins i tot l'Agnus Dei. L'Agnus Dei situat en una posició alta, juntament amb altres fragments que estaven ja disposats com aquest Agnus Dei, com a quadres. Amb això vull dir que a l'àmbit de Sant Climent de Taüll no només es reprodueix l'absis, sinó que hi ha també una certa recreació molt subtil, no de l'espai, sinó de la perspectiva que tenia el visitant respecte del lloc on era cada fragment en l'església. És a dir, jo crec que no tenim gaire més informació que aquesta fotografia, però jo crec que allà es va pensar molt bé. Això es van col·locar en funció de des d'on es veia a l'església cada un d'aquests, en el seu lloc d'origen, cada un d'aquests fragments. Creiem que, per tant, aquesta museografia de l'any 24 en conjunt pel que feia al museu, però també en relació pel que fa específicament a Sant Climent de Taüll, és molt remarcable. Aquesta museografia es va complementar amb un altre element que també mereix ser destacat, que és la guia que en va publicar Folch i Torres el 26 i que complementava a la perfecció aquella presentació. Lògicament, un museu en aquells moments que devia tenir un impacte molt, molt important, era una museografia molt potent i que bueno, la guia pràcticament esdevenia una necessitat. I és una guia que serà molt més que una guia i un catàleg perquè esdevindrà realment un llibre de referència sobre l'art romànic català. És un model de guia que serà continuat en molts aspectes, per exemple, en la guia del 73 de Joan Henó. És una guia en la que l'Església, d'on provenien aquestes pintures, hi té un paper molt destacat, hi té una presència molt destacada. Aquestes són les pàgines dedicades a Sant Climent. Aquesta museografia va durar relativament pocs anys, perquè el museu, en el marc d'una remodelació dels museus de Barcelona i el seu trasllat a l'àrea de Montjuïc, on els edificis que havien acollit l'exposició internacional del 29 estaven lliures, i de la nova funció, a més, assignada a l'antic arsenal de la Ciutadella com a seu del Parlament, el museu es va traslladar al Palau Nacional, és a dir, aquí. I el Palau Nacional va ser profundament remodelat i adequat per albergar el museu, com a col·lecció d'art medieval. Una col·lecció d'art medieval que ja s'havia vist molt incrementada en aquells moments, primera per la donació de la col·lecció, per l'adquisició, més ben dit, de la col·lecció Plandiura, d'una banda i de l'altra, perquè en aquesta remodelació dels museus de Barcelona, les peces de pedra, d'escultura en pedra, de l'antic Museu Provincial d'Antiguitats de l'Església de Santa Àgueda passaven, les d'època medieval passaven al Museu d'Art. Es tenen molt en compte condicions ambientals, de seguretat, d'il·luminació, i s'implementen segons les tècniques d'aquell moment, i a més de tot això es fa a partir d'un projecte museogràfic de distribució ben pensada de les obres en què amb la pintura, els absis,
són el fil conductor, com ha sigut sent en versions posteriors, i en la qual en aquells moments ja amb la pintura mural s'integraven moltes altres, les altres col·leccions d'època romànica, molt més que no ho estaven en el Museu de la Ciutadella per raons òbvies, perquè havien arribat en moments diferents. És una nova presentació que s'inaugura l'any 34 i en la qual Sant Climent de Taüll ocupa una sala juntament amb altres obres, que és aquesta d'aquí. I on hi ha una altra peça molt destacada, que és el banc, molt destacada en aquells moments i en el moment de la seva adquisició, que ocupa la sala contínua. Com a qüestió general, m'interessa destacar alguns aspectes d'aquesta nova presentació, aspectes generals, però que també incideixen en Sant Climent de Taüll. En primer lloc, uns grans mapes tant de pintura mural com de pintura sobre taula. Uns grans mapes que s'exposaven en les sales inicials i en els quals, més enllà de les obres que tenia el museu, que conservava el museu, s'integren totes les obres d'art català. És a dir, s'afegeix, queda molt clar en aquells moments la voluntat ja del museu de ser el Museu d'Art Català, el Museu d'Art de Catalunya. Per tant, és un mapa en el qual s'hi col·loquen totes les obres de pintura mural. I en segon lloc, aquesta i la presència d'uns elements que eren del tot nous, uns grans faristols en els que es facilitava la informació necessària al visitant, la substitució, diguem-ne, de la guia per aquest sistema, que era bastant artesanal però que devia funcionar perfectament. En aquests faristols contenien uns dibuixos dels alçats de la sala, dels diferents parets de la sala, amb dibuixades les peces exposades i numerades, i evidentment també amb dibuixos referits a l'edifici d'on provenien les pintures murals exposades en aquella sala, una planta i un dibuix de l'exterior. I les peces numerades eren explicades en el text a la part baixa. Aquests dibuixos, que l'Arxiu Fotogràfic de Museus doncs es conserven les fotografies de tots aquests dibuixos, estan tots signats per P. Prou, que és aquest senyor d'aquí, justament mirant un d'aquests faristols, i ens va molt bé per veure una mica les dimensions del moble, de l'artefacte. El corresponent a la sala 8, que era la sala on s'exposava Sant Climent de Taüll, ens dona força informació de quines peces hi havia distribuïdes, informació que no ens donen les fotografies que tenim, perquè no les tenim exhaustives de totes les quatre parets de la sala, però el dibuix ens en dona força informació. Per exemple, no només que s'exposava l'absis, sinó que en la paret contrària, com s'exposa, m'estic referint a aquesta d'aquí, com s'exposa un arc presbiterial una altra vegada, restituint aquesta forma, encara que sigui com a intradós d'un arc de pas entre una sala i una altra, i sobretot, en aquest cas ja, la disposició de l'Agnus Dei, en l'eix, situat en l'eix, amb la Dextera Domini, amb la mà de Déu, és a dir, reproduint de manera diguem-ne anecdòtica o detallada disposicions originals de les pintures en l'església. Aquesta museografia encara va ser més breu perquè amb la guerra el museu es va haver de traslladar, totes les col·leccions es van traslladar una altra vegada de lloc, en aquest cas a l'església de Sant Esteve d'Olot, i mentrestant l'any 37 s'organitza aquella important, magnífica exposició d'art català a París. En aquesta exposició, que primer es fa al Museu Nacional del Jardí de Pom i després es prorroga per l'èxit impressionant que va tenir el Museu Nacional de Maisons Lafitte, que és una població que està al nord-oest de París,
Doncs, en aquest segon emplaçament s'hi afegeixen obres i de la col·lecció romànica s'hi afegeixen sobretot els absis de Santa Maria i Sant Climent de Degull. I és el que correspon a aquesta fotografia. Ens va molt bé per veure que, a diferència d'altres absis que es traslladen, que la conca absidal doncs, es trasllada sencera, en el cas de Sant Climent de Degull no, es trasllada per parts. Es trasllada en tres parts, que és tal com estaven retallades les pintures en el seu moment. I s'exposa a més o menys la fit. S'exposa com estava en el museu des de l'any 34 amb el frontal d'altar de Santa Maria de Taüll. Acabada la guerra, les col·leccions tornen al museu i més o menys es tornen a col·locar, més o menys, tal com estaven, però no de manera exacta. En aquesta imatge, que és una imatge de l'any 61, de l'exposició de Romànic del 61, en què la sala de Sant Climent de Taüll va servir per exposar manuscrits en totes aquestes vitrines, podem veure perfectament com, per exemple, el fragment de l'Agnus Dei ja no està al lloc on estava, sinó que està situat aquí, i on veiem encara vigents aquests faristols, lògicament amb uns textos que no eren els de l'any 34, però els de l'any 34 estaven en català, segur que no eren, aquells com a mínim devien estar traduïts. No hi he arribat a veure què hi havia. I en el catàleg de l'exposició de l'any 61, d'aquesta gran exposició de romànic del 61, s'utilitza de nou el motiu de la Mare de Déu, de la Verge de Sant Climent de Taüll. Bé, en posterioritat s'hi afegeixen coses en aquesta sala, s'hi afegeix la reproducció de la columna, aquest pilar rodó, per incorporar-hi la inscripció, i s'hi afegeix, poc després, la capa profunda de Santa Maria de Taüll, que havia sigut arrencada l'any 61, just abans de la instal·lació de la reproducció de Millet en l'església. I en l'any 72 comença una altra gran remodelació del museu, una altra gran reforma de la presentació de les col·leccions de romànic del museu, en aquell cas conduïda per llavors director de museus de Barcelona, Joan Eno de la Serra. I per a Sant Climent de Taüll aquesta remodelació va suposar un canvi radical, molt, molt destacat. Per què? Doncs perquè en el cas de Sant Climent de Taüll es recrea definitivament l'espai de l'Església, no només l'absis i aquelles petites referències a la posició en què estaven cada un dels fragments, sinó que es reprodueix l'espai de l'Església, només una nau, però aquesta voluntat hi és molt clara. Es crea un espai de Sant Climent de Taüll i a més es muntaran els dos arcs presbiterials com a tals, diguem-ne, muntats juntament, precedint l'absis, i també un altre aspecte que a mi em sembla molt destacat és que és l'espai de Sant Climent de Taüll, per tant és l'espai que acull altres obres procedents de l'Església, el banc, evidentment la inscripció i aquell fragment de pintura de la finestra baixa extret per Ramon Godiol als anys l'any 60, l'entorn de l'any 60. A més del caçador col·locat en aquesta part d'aquí. I la franja decorativa, de la qual també s'ha parlat, per sota de la finestra. I allò que s'havia assajat parcialment amb les pintures ja des de la Ciutadella, des del Museu de la Ciutadella, és allò que s'havia assajat parcialment amb les pintures de Santa Maria de Taüll, perquè només la instal·lació de pintures formant un angle ja d'alguna manera començava a reproduir, a recrear l'espai de l'Església, doncs ara s'aplica, amb totes les seves conseqüències, a Sant Climent. La reproducció d'aquest espai arquitectònic al museu. S'aproxima l'església, de manera que la percepció del visitant sigui més propera a la del context d'on procedien les pintures.
I aquesta presència de l'edifici, de nou, i de manera molt clara, és també molt perceptible en la guia que publica Joan Ainaud l'any 73, i que també esdevé un llibre de referència sobre el romànic. Aquí veiem les pàgines, no, d'aquesta guia. I d'allà, d'aquesta instal·lació del 72, passem a la... vull referir-me molt breument a la instal·lació del 95, que és la que ja ha comentat el Jordi Camps. En aquesta profunda remodelació del Palau Nacional que porta a inaugurar la sala de romànic l'any 95. I en la qual la reproducció d'arquitectures, des del punt de vista de la reproducció dels espais, no només del que és l'absis o d'elements, sinó dels espais de les esglésies, s'extén a altres conjunts, s'estendrà a Santa Maria, s'estendrà a Sorpe, s'estendrà a Sant Joan de Boí, etc. I això va permetre a Santa Maria de Taüll muntar els dos absis, a Sant Climent també muntar conjuntament l'absis nord i fer aquesta presentació en aquest espai de Sant Climent de Taüll amb el frontal que procedia de l'església, no venia, o almenys a principis del segle XX no estava muntat en absis, sinó que estava muntat a l'absis nord, i a totes aquestes altres peces que ens han ensenyat, el que ens han ensenyat abans. Però, des del meu punt de vista, aquesta operació, paradoxalment, ha invertit la tendència que hi havia fins ara en el museu, o s'ha invertit per diferents raons. És a dir, el museu que tenia una tendència, diguem-ne, de presentar les obres, en el cas de Sant Climent de Taüll, el més pròximes al seu context, de visualitzar-les al màxim, des d'un punt de vista museogràfic, en el seu context, jo crec que a partir del 95 el que hi ha és una tendència, diguem-ne, no contrària, però hi ha un canvi, conceptual. I és que, diguem-ne, que el divorci, aquesta separació traumàtica que havien patit les pintures respecte del seu suport original, que evidentment és la creu d'una moneda, la cara de la qual és la gran operació de salvament del patrimoni que van ser els arrencaments. Doncs aquesta separació traumàtica, aquest divorci entre les pintures i l'edifici, en el museu s'ha fet que hi havia hagut un recorregut, diguem-ne, en certa manera d'aproximació, jo crec que a partir del 95 ja un allunyament. I on les pintures, en el seu nou suport, ja han pres vida pròpia i ja han adquirit personalitat jurídica pròpia, com si diguéssim. No? I abans ens ho ensenyaven. En la presentació actual, aquesta és la sala, en la guia que es publica al cap de dos anys, hi ha la planta de l'edifici, però en l'explicació de Sant Climent de Taüll de l'edifici no se'n parla ja. I en la presentació actual, jo crec que això encara és més clar, és a dir, l'edifici ja queda més lluny, ja no hi ha aquella vitrina, ja no hi ha aquell context, el visitant creu que són còpies perquè no s'explica enlloc, i on l'edifici és un cartell molt petit, gairebé tant que queda a mà dreta, que pràcticament no es veu, pràcticament sota l'escala, al darrere, i on gairebé t'enlluerna la llum, a la llum d'emergència. És a dir, que jo diria que del 95 en el museu hi ha hagut un canvi de tendència, un canvi de tendència de separació en la presentació museogràfica, lògicament, de separació respecte a l'edifici, d'independència respecte a l'edifici, ja dic, des d'un punt de vista museogràfic. I ara ens traslladem justament a l'edifici, a l'església de Sant Climent. L'església de Sant Climent que, un cop tornem enrere, fem un salt en el temps, un cop arrencades les pintures el 1920 i les de l'absis nord finals del 22 i venudes amb anterioritat
algunes altres peces de mobiliari, diguem-ne que l'ordenació dels altars i dels espais va continuar més o menys de la mateixa manera. Però entre juliol del 36 i gener del 37 es van desmuntar els retaules de l'Església. Era l'operació, en aquest cas, de salvament de patrimoni indagada per la Generalitat, ja en els primers mesos de la Guerra Civil, que va portar la concentració de béns mobles públics i privats al Museu del Poble a Lleida. La documentació conservada permet conèixer amb més o menys precisió el moment i les peces traslladades. Un dels certificats de 18 d'octubre del 37, de Salvador Roca Lletjós, que era el director comissari del Museu del Poble en aquells moments, parla de dos retaules de taüll. Hi ha altres llistes, més que inventaris, perquè el Museu del Poble es va traslladar diverses vegades, fins i tot va anar a Saragossa i va tornar a Lleida. I no, aquestes llistes no eren del tot detallades, no eren tot el detallades que es voldria, pel que fa a la descripció de les peces, ni es regien per una única numeració, per tant és complicat d'identificar-les. Finalment, en un inventari sense datar, hi ha una llista de les obres que van ser retornades al bisbe d'Urgell, acabada la guerra. És el document més detallat, perquè inclou procedències, descripcions iconogràfiques, i inclou diferents numeracions, les diferents numeracions que moltes vegades tenien les peces. Algunes d'elles pintades en el revers de les taules i en guix, i que encara es poden veure en les taules conservades al Museu Diocesà d'Urgell. De Sant Climent, i a partir de l'inventari de lliurament dels béns al bisbe, sabem que se'n va desmuntar el retaule major, constituït per 12 taules, i també els retaules de Sant Andreu i de Sant Miquel, i potser el de Sant Anna. Totes aquestes taules van anar a la Seu d'Urgell, de Lleida, i ja no van tornar més a taüll, excepte les que s'havien quedat allà. Curiosament, és indicatiu, el 23 de març de l'any 41 es conserva a Lleida una fitxa corresponent a una reclamació que va fer el llavors rector de taüll, Ramon Sans, del retaule major. Les taules que es van conservar al Palau Episcopal de la Seu i que després van ingressar al Museu Diocesà en el moment de la seva constitució, el 1957, són aquestes taules que es tornen al bisbe, eren 12, segons consta en aquesta relació. Taules del retaule major, però que van ser lliurades al bisbe, però en aquests moments només n'hi ha identificades 8, és a dir, hi ha 4 taules que desconeixem la seva, al museu no hi són. Desconeixem la seva ubicació. Així doncs, aquesta és la fitxa de la reclamació del rector de Taüll l'any 41. Així doncs, després de la Guerra Civil, Sant Climent es troba ja sense les pintures i sense el retaule major, i els altres desmuntats. I ara sí, amb l'espai litúrgic dels tres absis desmantellat. Fins abans de la guerra s'havien mantingut, però ara ja està desmantellat. I pràcticament només amb l'altar, un frontal i alguna taula que havia quedat a l'església. I pocs anys després, a finals dels anys 40, ja comencen les restauracions de l'edifici, que inicialment eren molt bàsiques, reparacions de coberta, i que contribuiran no només a consolidar les estructures, sinó també a retornar el monument al moment que es considerava que havia estat el més esplendorós, el romànic. I que a Sant Climent de Taüll no calia fer gran cosa per aconseguir això. En el cas de Santa Maria o de Sant Joan serà molt més potent, seran molt més potents les intervencions que es fan. I des dels 52 fins a mitjans dels anys 70 aquestes intervencions es duran a terme per part de la direcció d'Alejandro Ferran, arquitecte de la quarta zona, i que de tot això ens en parlaran aquesta tarda. Aquesta intervenció comença pel campanar, que era el més urgent. I a més de consolidar-lo i de reconstruir-ne les finestres, el que m'interessa destacar és que s'instal·la un sistema d'escales de mà que funcionarà fins a la instal·lació del sistema actual, molt més segur per al visitant. Tanmateix, aquell sistema anterior, diguem-ne, va servir perquè els visitants més agosarats s'enfilessin a la torre i a la rectoria es guardava un llibre que registrava aquelles persones que havien pujat, que s'havien atrevit a pujar-hi. I això no és cap banalitat, perquè la vista de la vall des d'una d'aquestes altíssimes torres és encara avui un espectacle i una mena de viatge en el temps
pel qual un s'adona de les dimensions i la importància d'aquestes estructures en l'articulació del territori. Des de 1952 es comencen aquestes intervencions, però l'inici dels arranjaments a l'interior no comença fins al 59, i ja ens n'han parlat, arran de la voluntat d'instal·lació d'una reproducció de les pintures de l'absis central que es conservaven al Museu d'Art de Catalunya. Un projecte en el que s'hi va implicar, sobretot Enner, va pressionar, amb necessitat de fer visible algun tipus d'aportació o de mecenatge en un territori en el que n'explotava els recursos naturals i acabava de construir a Caldes la residència a la Farga per a directius i convidats de molt alt rang. I era una construcció, un immens xalet que, que era una construcció absolutament inèdita en aquell territori i en aquells moments. És el que es coneix com a responsabilitat corporativa, aquesta necessitat, diguem-ne, d'una certa manera de retorn. Es va redactar un projecte que seria sufragat a parts iguals per l'Estat, la Diputació de Lleida i Enner, i la part de l'Estat va anar a càrrec de la Direcció General d'Arquitectura, del Ministeri de la Vivenda, i més concretament va ser assumit pel Servei Nacional de Regiones Devastades. Per això en el projecte s'exagera l'estat de destrucció que presentaven les esglésies per part de les Hordes Rojas durant la guerra. Perquè inicialment s'havia proposat que hi hagués un assessorament de la Diputació de Barcelona i del director del Museu d'Art de Catalunya, però finalment es va excloure aquesta opció. És un projecte d'Alejandro Ferrán per a quatre de les esglésies de la Vall de Boí, són les dues de Taüll, Sant Joan de Boí i Santa Eulàlia d'Arill de Vall. I pivotava sobre la reproducció. Això és molt important. És a dir, és un projecte d'intervenció en les esglésies, però amb aquesta finalitat. L'objectiu era aquest. Per a les tres primeres, Sant Maria, Sant Climent, Sant Joan de Boí, es preveu la instal·lació de reproduccions que finalment només es van instal·lar a les de Taüll. I per Arill de Vall, i això és molt interessant, i molt coherentment amb el que s'estava preveient per a les altres, Alejandro Ferrán recomana la instal·lació de grans fotografies del grup del davallament, que no es va fer llavors perquè s'acabarà instal·lant la reproducció, però s'acabarà instal·lant aquesta reproducció a finals dels anys 90. En aquell moment no es va fer. Però és interessant aquest apunt escrit en aquells moments. Es pot dir, doncs, que a partir d'aquesta iniciativa d'Enner, que comença a gestar-se l'any 57 i que es materialitza, que realitza entre el 60 i el 61, s'inicia de manera decidida i ja sense retorn la museïtzació de les esglésies i de manera molt especial la de Sant Climent. Els treballs de l'interior de l'església, en part destinats a preparar l'absis per a la instal·lació de les reproduccions, van consistir en la neteja de la calç dels murs, que va donar com a resultat l'aparició de noves pintures, com ja s'ha comentat, a tota la zona de la capçalera, igual com va passar a Santa Maria. I es considerava que el millor era arrencar-les, i el més urgent era treure les dels absis centrals, perquè és on havien d'instal·lar-se aquestes reproduccions. I d'un se n'arrenca la capa profunda, i de l'altra, de Sant Climent, la franja decorativa baixa, la decoració de la finestra inferior i aquesta figura de caçador de l'art triomfal i probablement el fragment de l'altar d'obra. I sense problemes es van exposar al museu en la remodelació de l'any 72. La neteja dels murs de Sant Climent, però, va treure a la llum molts altres fragments que finalment no es van tocar i es va mateix temps aprofitar per arranjar el paviment. Però en aquells moments es va deixar el cor dels peus, que no es trauria, i això a través de les fotografies, perquè el tema del cor no apareix en cap dels projectes, però és evident que no es va treure fins a la intervenció de l'any 71-72, perquè les fotografies, en aquest cas dels llibres i de les edicions de la Catalunya Roman d'Eduard Junyent, ens donen aquesta evidència. I en el llibre del 75, de l'arquitectura romana i de l'arquitectura del segle, és a dir, la versió catalana, que s'ha dit a publicacions de l'Abadia de Montserrat, apareix el cor amb tota una sèrie d'obres disposades en les parets, que això ja és dels anys 70, sense cap mena de dubtes. Per tant, es va treure amb posterioritat. Aquest recurs diguem-ne, d'instal·lació de les reproduccions en els absis,
És un recurs que és el que serà reprès en la darrera dècada del segle XX, amb diferents materialitzacions i maneres de resoldre'l també en aquestes esglésies i en moltes altres. Però, en definitiva, l'objectiu perseguit és el mateix, diguem-ne, la recreació en l'arquitectura d'una decoració que ja no hi és. I si en el museu s'havia inventat la manera d'exposar les pintures murals arrencades mitjançant la reproducció precisament de l'arquitectura de la qual n'havien sigut la pell, ara a l'església, a l'arquitectura original, es reproduïen aquelles pintures, tot i que la còpia segueix de prop, sobretot el de Vallhonrat de l'any 7, és a dir, una còpia que es fa a partir d'allà d'una reproducció, almenys en molts dels aspectes. La instal·lació de la reproducció de les pintures dels absis de Sant Climent i de Santa Maria de Taüll compartia, lògicament, els principis que inspiraven les intervencions a l'arquitectura i, en certa manera, les complementaven. La recuperació per al visitant del moment del passat que es considerava que havia estat el més esplendorós per l'edifici, és a dir, el romànic. A més, a Sant Climent de Taüll, la presència de la còpia de Ramon Millet a l'absis des del 1961 ha contribuït a fixar una imatge de l'Església que pràcticament ja forma part de l'imaginari col·lectiu. I juntament amb la restauració de l'edifici, diguem-ne, l'ha congelat en un moment determinat, sens dubte molt important, però que ha portat, diguem-ne, a deixar de banda alguns aspectes importants de la història de l'edifici, de les seves actualitzacions i adaptacions successives i precedents, i per tant a deixar, diguem-ne, en un segon terme, en certa manera, la resta de patrimoni de Sant Climent. S'ha prioritzat, sense cap mena de dubte, l'absis, les pintures dels absis. Als anys 70 es fa un pas més en la museïtzació de l'Església. A banda de les intervencions de restauració arquitectònica del 71 i del 72, a partir de mitjans d'aquella dècada comencen a sorgir iniciatives en el context de la Vall d'Avui que en certa manera són un preludi del que s'esdevindrà en moments posteriors. Cal tenir present que la Vall d'Avui en aquells moments s'està produint una certa reactivació econòmica, i això és molt important, amb la construcció de les pistes d'esquí i tot el que això comporta. I la reactivació o l'activació de l'activitat immobiliària. Això no es pot oblidar. I això contribuirà d'alguna manera a frenar la migració, sobretot de la població jove. Hi ha alguns episodis molt interessants en declaració en declaracions de conjunt que són discrepants entre el Ministeri i l'Ajuntament de Barruera, etc. Però el que ara m'interessa destacar, a més, és que en aquells moments, l'any 76, es crea el Patronat de la Vall d'Avui, en l'impuls del qual sembla que hi va tenir un paper molt destacat Joaquim Viola, llavors alcalde de Barcelona, però procurador a Corts per Lleida. I participen, entre d'altres, l'Ajuntament de Barruera, el governador civil i la Diputació. Pocs dies després de la seva constitució, hi ha un informe de la Comissió Provincial de Protecció del Patrimoni Artístic Nacional de Lleida que informa dels acords que han pres en la seva reunió a la Direcció General. I aquests tenen a veure amb Sant Climent de Taüll. I es diu que, en aquells moments, any 76, que no procedeix legalment a demanar el retorn de les pintures de Sant Climent, tal i com vol el patronat. En canvi, sí que és pertinent fer-ho amb les de Santa Maria, que feia pocs anys que havien aparegut i les que acabaven d'aparèixer a Sant Joan d'Avui i que les de Santa Maria s'havien arrencat i s'estaven arrencant en aquells moments les de Sant Joan d'Avui i que havien de ser, s'arrencaven per a ser restaurades, passades al nou suport i retornades a les esglésies. Diu, i en aquest punt es parla per primera vegada de Sant Climent de Taüll com a museu, com l'espai idoni per ser museu, perquè ja no tenia una activitat litúrgica intensa, sinó només molt puntual, és el lloc on es fan els funerals, la litúrgia funerària, perquè el cementiri està al costat. Per tant, era l'espai més idoni per albergar totes aquestes peces. En els mesos precedents i a l'entorn, diguem-ne, de la Constitució del Patronat, diversos articles a la premsa, inclosa La Vanguardia, tracten sobre el retorn de les pintures. El fet és que l'any 77, a Sant Climent, s'hi concentren, aquesta és la còpia, a l'any 77, i és una fotografia precisament de la publicació de La Vanguardia,
S'hi concentren diverses peces procedents de Santa Maria, més o menys ben presentades en els murs laterals, peces, vull dir, el retaule major i altres peces de mobiliari de Santa Maria. Fins i tot el mural, el frontal de Sant Climent apareix penjat a la paret. I justament al setembre d'aquell any, el 77, això és una publicació del 25 de setembre, s'hi celebra una exposició commemorativa dels 70 anys de l'expedició de l'any 7, de l'expedició de l'Institut d'Estudis Catalans a la Vall d'Aran i la Ribagorça de l'any 7. I és on, quan a més veiem exposat a l'absis, a la còpia, a la reproducció de les pintures de Sant Climent de Taüll, aquesta peça que és la pintura mural original, arrencada, traspassada i col·locada com un quadre del bany del nen, aquí la veiem, en aquesta altra fotografia posterior, però que encara l'any 87 encara hi era, amb el retaule major de barroc de Santa Maria, i veieu aquí doncs les peces disposades al llarg de les parets, que era aquesta peça arrencada del mur nord de Santa Maria de Taüll i portada al museu, i que devia ser l'única que es va tornar a la Vall de Boí. És a dir, de tot aquell debat, l'únic que va tornar va ser el bany del nen, i per això està allà, i sempre ha estat a Sant Climent, mai a Santa Maria. És a dir, des d'aquella opció, Sant Climent és una mica el museu. Amb l'església museïtzada, i museïtzada d'una manera molt precària, molt barroera, amb les coses posades de qualsevol manera, algunes sí, algunes altres més ben posades, diguem-ne, arribem en aquest projecte del qual ja se n'ha fet esment i que és el que ens ha arribat fins ara, que és, per tant, amb la reproducció de les pintures, amb les imatges i retaules i fragments de Santa Maria, s'aborda aquest nou projecte del 2001 de museïtzació de l'església que ens ha durat fins ara i que és el primer projecte d'aquest tipus com a tal, de fet. És el primer projecte de museïtzació de Sant Climent. Es fa un inventari del que hi ha allà, del que hi ha també al Museu Diocesà d'Urgell, del que hi ha al Manac, i es trien una sèrie de peces que han d'anar en aquesta nova museïtzació i les que han de retornar a Santa Maria. Sant Climent, sobretot a partir de la Declaració Patrimoni Mundial del 2000, té unes funcions clarament diferenciades de Santa Maria, i això també cal remarcar-ho. Santa Maria és la parròquia, està oberta, no té vigilància, i Sant Climent reuneix unes condicions més idònies, més controlable, per a l'exposició de peces, que en aquest cas doncs, es posaran en vitrines, i com les imatges, com el crismó, etc. L'aposta més destacada d'aquest projecte, i és molt remarcable, és que per primera vegada, o diguem-ne d'una vegada, diguem-ne, es valoren les imatges i el mobiliari de Sant Climent de Taüll, diguem-ne, més enllà de les pintures murals, és a dir, les pintures Sant Climent de Taüll és més que les seves pintures murals, i això és molt interessant i això és molt important. I a més també per primera vegada s'introdueixen elements explicatius. Ara les fotografies, perdoneu-me, però és que és molt difícil fer fotografies d'aquests panells perquè hi van llums, o sigui que surten així. Ja sé que jo no en sé gaire, però m'interessava, són dolentes, però per primera vegada s'introdueixen aquests elements explicatius interessants en els quals s'incorporen fotografies antigues. Per tant, ja es juga una mica a introduir elements de la biografia, de la complexa biografia d'aquest edifici, que és l'única manera, entenc jo, d'entendre alguna cosa del que ha passat en allà i en aquí, és a dir, en els dos casos. I en aquest sentit doncs, és bo de remarcar. Potser el resultat és, des del punt de vista de la materialització, del punt de vista museogràfic, és excessivament variat en quant a solucions, perquè des d'una reproducció del banc fins a un altar, que és un element com de ferro, em sembla recordar, amb el retaule, fins a vitrines, és a dir, el retaule es presenta com a tal, però en canvi les imatges són una presentació de museu, és a dir, hi ha com una varietat de criteris que, no sé si estaràs d'acord, però excessiva, en un espai molt reduït,
en un espai segurament, evidentment, tot això respon a qüestions de seguretat, òbviament, i de que lògicament no, però i després jo diria, veieu aquí, no? És a dir, el retaule, l'altar que se simula, però després les peces, bueno, es presenten com vitrines de museus, és a dir, les peces, aquestes altres, en canvi, no apareixen contextualitzades com un element. Bueno, en fi, aquesta seria una mica la qüestió. Jo diria que, però, la crítica, si voleu, l'element més, que a mi em sembla que s'hauria pogut anar més enllà en aquest sentit i que crec que s'ha de plantejar seriosament, és justament aquest tipus de solucions. És a dir, quan en el Museu Diocesà d'Urgell es conserven taules, es representen amb aquestes fotografies en blanc i negre. Però és que en el Museu Diocesà d'Urgell aquestes taules estan per restaurar i estan emmagatzemades, és a dir, no estan exposades. És a dir, hem de plantejar-nos, crec jo, seriosament, alguna possibilitat d'anar més enllà en aquesta integració dels elements mobles en l'Església Sant Climent de Taüll, perquè, i justament d'aquestes taules i d'aquest retaule on les peces, on justament són les, diguem-ne, dels que estan, dels més bons, dels que estan millor. Jo... Bueno, aquesta seria una mica com el recorregut, no? d'aquestes pinzellades, no? Que, sens dubte, per mi són les que permeten entendre i explicar la realitat actual, tant en el museu com a l'església. Moltes gràcies.